Soc Héctor Carrió, enginyer agrònom de formació i soc olivicultor, viticultor d'Agroecologia Tossut, que som una empresa que busca valoritzar la nostra agricultura. És un projecte contracorrent, des dels seus inicis, que el meu pare recupera la partida Pouers, que tots tenen terra, doncs van plantar unes oliveres i era la il·lusió de tirar endavant. Jo, quan era jove, vaig marxar fora a viure, he estat 17 anys a Catalunya i visitant moltíssimes cosetes semblants de valorització de producte, que transformaven el seu producte i el venien. Jo sempre pensava, ostres, tornaré i agarraria aquesta inèrcia i arrencar aquest projecte i donar-li força i consolidar-lo. Les pràctiques agràries són ecològiques i agroecològiques, és a dir, nosaltres tenim una certificació ecològica del Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. A banda d'això, el que fem són unes pràctiques buscant l'agroecologia des de l'essència, reutilitzant, desenervant, millorant el que és la fauna útil. Són coses més enllà de no utilitzar pesticides. Aquest tipus d'agricultura acaba donant un fruit diferencial perquè la responsabilitat passa per nosaltres mateixa, i al final donar exemple, impregnar al consumidor d'unes bones pràctiques, d'un missatge per arribar a assolir aquests objectius d'un món millor. No hi ha altre camí que ser més sostenibles, ser més ecològics i alimentar-te bé és produir bé. Si anem a les accions concretes i definides, podem determinar moltíssimes que nosaltres practiquem, des de la pròpia edificació on vivim, que és sostenible en si la construcció, que és un sistema fotovoltaic, és a dir, la nostra energia és sostenible, no tenim connexió ninguna, les aigües de pluja són recuperades i guardem aquesta aigua per als mesos amb més dificultat. Tenim pastura, tenim un ruc català, un burro, que és l'emblema nostre de Tossut, tenim ovelles guirres, fan pastura per dintre de les oliveres, és una manera de tindre una desbrossadora natural, tenim un hotel d'insectes per a fer depredadors naturals per a que ens ajuden amb la mosca de l'olivera, utilitzem productes fitosanitaris que estan permesos pel Comitè d'Agricultura i per tant no són de síntesi químic, són naturals i es degraden molt ràpid. Fem nius d'ocells, tenim nius de rats penats, però tot això ens ajuda d'una manera física a lo que seria el nostre conreu dia a dia. I estem molt contents perquè nosaltres hem estat reconeguts aquest any amb el primer premi com a productors d'oli d'agricultura ecològica. Tenim el millor oli de la Comunitat Valenciana. La diferència respecte a projectes semblants, que hi ha moltíssims, és que nosaltres hem vingut a viure on tenim la producció. I això és una diferència molt gran, perquè això és com si vivires dintre de l'empresa i m'agradaria animar a moltíssima gent del poble a mirar a la muntanya, girar-se i mirar i dir, ostres, què tenim així, que bonic, i que és pur valor i és pura natura i tot el que es produeix així ha tingut reconeixement i per tant es poden fer coses boniques.